Yo diría a los jóvenes que el mundo de la empresa es un mundo apasionante. Es decir, el conocer cómo funciona una empresa, el saber las soluciones a los problemas que se encuentra la empresa. Al final, las empresas también son seres vivos, ¿no? Y que están manejados por personas. La interactuación humana realmente es importantísima y además tenemos la capacidad de ponerles por debajo unos conocimientos técnicos que los ingenieros en informática y gestión tenemos. El primer que haurien de fer és realment els animaria a visitar empreses. Si realment t'ho explica una persona que està en contacte amb el món laboral, veuràs si realment allò és el que t'agrada o no t'agrada. I penso que és també una miqueta vocacional. És a dir, t'ha d'agradar. És una professió molt dura, però dins del que seria el mercat laboral és un sector molt ben considerat. Ara, t'ha d'agradar. T'ha d'agradar perquè és dur. But the girl at the bar is well nice and she's looking over. Doncs arrel dels estudis d'enginyeria informàtica, enginyeria tècnica en informàtica de gestió al Tecnocampus, doncs el Ministeri d'Educació, Cultura i Esport doncs em va atorgar el Premi Nacional que reconeix els millors expedients a nivell acadèmic de l'estat espanyol. Penso que el que hem de tenir és aquesta vessant teòrica, però tenir ben clar que amb la teòrica no farem res. Si no tenim una vessant pràctica, si no tenim uns casos d'èxit, si no tenim un repositori, si em permeteu l'expressió, d'experiències anteriors, encara que no les haguem tingut pròpiament nosaltres, però que sí que tinguem aquesta xarxa de contactes, aquest know-how que d'una forma o una altra ens ha arribat. Perquè si no, quan surti un alumne de l'escola en el mercat laboral, es trobarà que haurà fet tot aquest procés. Jo crec que si hi ha algú interessat doncs, en les noves tecnologies, en internet, informàtica juga un paper clau. I des del que és el grau en informàtica d'aquí al Tecnocampus, crec que és un grau molt pràctic, que intenta aplicar doncs, els coneixements adquirits de manera ràpida, diguem, a la que és la realitat del mercat. Oh,